meva intervenció aquí només és per agrair, donar la benvinguda a tots vostès i agrair-los la seva presència. El sector d'atenció a les persones jo penso que porta implícit l'etiqueta de la feminització. Per tant, aquests són els orígens, que a poc i amb la democràcia va fent un canvi. Va fent un canvi i es comença a professionalitzar el sector, a estructurar el sector amb la democràcia i a aparèixer el que nosaltres en diem en aquests moments un nou sector econòmic. Estan realitzant tota una activitat empresarial pura i dura, són prestadors de servei, comencen a sorgir professionals, i aquesta és la gran diferència. És un sector que al néixer jo us deia, de la caritat, diguéssim, de la beneficència, li costa molt professionalitzar-se, però sí que les cooperatives estan fent, i ja des de fa temps, parlem des de l'any 2000, 2003, 2005, des de ja fa temps fan una aposta important per la professionalització empresarial i per la millora de la gestió empresarial. Jo deia, venim del món de la caritat, som un món de dones, què ens passa? Rebem unes conseqüències importants. En qüestió salarial, tenim uns salaris baixos, no tenim convenis o convenis molt dolents, no hi ha una estructuració econòmica de sector ni una estructuració de regulació empresarials. Hem de prestigiar el sector, hem d'anar passant d'aquest terme que jo deia pejorativament de caritatiu a professional. Al contrari del que explicava la Serrat, el meu món cooperativista és pràcticament masculí. És a dir, és totalment al contrari del d'ella. Fa 20 anys, les dones al món agrari, a les cooperatives i al sindicalisme agrari, no teníem la veu que tenim ara. No la teníem per diversos motius. Quan les dones ens hem començat a creure que realment som persones treballadores, a part de ser del sexe femení, les coses han començat a canviar. Han començat a canviar perquè a poc també hem anat ensenyant als que estaven al nostre costat, fossin pares, avis, germans, homes o fills, que primer érem això, repetim-ho 1000 vegades, persones treballadores. La dona ha sigut la gran invisible del món agrari. I quan dic invisible del món agrari vull dir amb el treball, vull dir amb la compensació econòmica i vull dir amb el tema cooperatiu o sindicalista, m'és igual. Ha sigut la gran invisible. Ha fet de tot quan ha convingut i no ha estat mai reconeguda. Les mateixes dones ens ho hem de creure, que som persones treballadores que pertanyem a aquell sector i que les nostres propostes, idees i la nostra feina s'ha de valorar com la de qualsevol altra. En una empresa cooperativa, en aquest cas com la nostra, com a Bacus, què fem per tal que intentar que aquestes diferències cada vegada siguin menys. Ens costarà menys, probablement, implantar polítiques d'igualtat, però clar, les polítiques d'igualtat no s'implanten soles, s'implanten si els que treballem a les empreses cooperatives ens ho creiem. Què va passar a Bacus? Per què Bacus es planteja tenir un pla d'igualtat? És a dir, un pla d'igualtat sense una implicació de la direcció no és possible. Què altres eixos per treballar? Potenciar les dones a càrrecs de responsabilitat. Evitant la discriminació positiva. Sí que és veritat que nosaltres som majoria de dones, aproximadament 65-35, 65% dones, 35% homes, però tenim una assignatura pendent, que és la presència de la dona en el comitè de direcció. Tenim uns plans de formació potents que el que ens ajuden és a millorar les competències de totes les persones que treballen en l'organització, siguin homes o siguin dones. Diuen que els pagesos són molt conservadors i excessivament desconfiats. Dos ingredients que són contraris a la cooperació. Perquè jo sóc de les que penso que la dona que es queda a casa cuidant fills i fent llits i fent-lo dinar perquè a la una, a les dues o a l'hora que sigui estigui tot a punt, està treballant. Resulta que el Jordi Garcia, tots el coneixem, dona classes sempre de cooperativisme
I un dia ens va dir, escolta, per què no feu un llibre recopilant aquests articles de les nostres cooperatives que surt a la vostra revista? I un dia d'aquests, un mes d'aquests, ens vam adonar que complien 30 anys. Què fem per celebrar una cosa tan divertida? I donant voltes a l'assumpte, podríem fer aquell llibre que s'havia demanat el Jordi. Per què no? El nucli essencial de la nostra revista és servir al cooperativisme i el nucli essencial de la nostra revista és la secció de les nostres cooperatives. Doncs bé, ho he fet.